Protegeixo el nevat contra el coronavirus! Sembla que la quarantena s'allargarà una mica. Però què és tot això? Quina bola d'escuma més grossa! No deu ser... Ho sabia! Shinosuke! Què li has fet al pobre nevat? Que t'has ensabonat les mans amb ell o què? Però és que tothom es contagia del virus. Els gossos no. I les velles dels pits caiguts? Sí, són de risc. Doncs ensabona't bé. Seu aquí que parlarem. Sí. Aquí no! Recordes que hem parlat aquest matí, oi? T'he dit que els animals no corren perill. Corre, nevat, corre, corre, vinga, va! Això és manera de tractar un gos? Mira, entre el nevat i jo hi ha uns vincles molt estrets que tu no pots entendre. Es diu vincles. I si te l'estimes tan tranquil que no es posarà malalt ni t'encomanarà res? Llavors podem estimar-nos sense por de res. Tants episodis i sempre igual, com si parlés amb una paret.